Una de les coses que sovint ens costa quan estem fent kicks és mantenir l'equilibri. Més encara si estem fent múltiples kicks o ens estem desplaçant. Aquest exercici que us proposem ara pretén treballar l'equilibri mentre estem fent kicks. I el que us proposarem de fer és fer 3 kicks and kicks seguits, fer un down i fer 3 kicks and kicks amb l'altra cama i anar fent això successivament. I serà kick and kick and kick and down, kick and kick and kick and down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, down. 4, 5, 6, down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, down. Fem-ho amb música, per això que serà més fàcil. Començarem amb la cama esquerra. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, down. 1, 2, 3, 4, 5. Molt bé, anem a complicar-ho una mica més i ara farem un tancament de cames al 6 i obrim, fem el down al 7. 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 6, 7. 2, 3, 4, 6, 7. Anem a provar una altra cosa i és fer voltes mentre estem fent els kicks and kicks. I girarem cap a aquest costat quan fem kicks amb aquesta cama. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Anem a tornar a fer sense donar volta. Començarem amb l'esquerra. 5, 6, 7, 8. Déu-n'hi-do, quants kicks. Bé, esperem que això us ajudi a millorar el vostre equilibri. Practiqueu tantes vegades com faci falta i quan us sembli bé podeu seguir endavant.